La mejora del contrato de neteja viaria y recogida de residuos sólidos de 1,5 millones de euros anuales supuso la incorporación al planter de la empresa que fa que servei de 31 nous empleats i la incorporació també de 16 noves màquines que de ben segur milloraran el servei que actualment s'està donant a tota la ciutadania de Castelló.